Els partits amb representació a l'Ajuntament d'Arenys de Munt continuen decidits a fer el referèndum sobre la independència diumenge vinent. Ahir al vespre, en un acte al consistori, van demanar que la consulta es pugui celebrar amb normalitat. La sala municipal, on es celebrava un acte unitari de suport a la consulta d'Arenys de Munt, era plena de gom a gom. De fet, molts no hi van poder ni entrar. Els 4 partits que formen el govern municipal donen suport a la iniciativa que es durà a terme el pròxim 13 de setembre, malgrat els intents de l'advocacia de l'Estat per impedir-ho. Obvieu els provocadors. Obvieu els que no volen que la consulta es faci. Els que venen a buscar merder. Aïlleu-vos, aïlleu-los a tots ells. No els feu cas, actueu en normalitat i, sobretot, no tingueu por de cap tipus de coacció. Serà una jornada festiva. Ho hem de fer-ho tots. Si hi ha un compromís que jo vull demanar, en nom propi, però també en nom de Convergència, no mirant retrovisors. Ja sé que tothom s'ha equivocat en el passat, tots, jo també ho he fet. Altres també ho han fet. Però tant és, i de què serveix això? Espanya només la guanyarem si anem units. Els 8.000 habitants d'Arenys de Munt podran participar en la consulta per decidir si creuen que Catalunya ha de ser independent. Les 4 forces polítiques del consistori volen impedir que se silenciï l'opinió dels ciutadans. Ja n'hi ha prou. No ens queda cap altre camí que no sigui el camí de la independència. Ni federalisme ni punyetes. Perquè per ser federalistes cal que els espanyols vulguin ser iguals i parlar de tu a tu. I això els espanyols no ho voldran mai. L'acte es va acabar amb una crida perquè la consulta es desenvolupi amb total normalitat.